això en l'entorn urbà en què està. Aleshores ho tinc que definir jo, no és algo que puga tractar de manera... A veure, jo crec que per una banda tú ho has de fer, o sea, has de fer... Y también de forma que el acceso rodado no, especialmente en verano, que hay mucha gente yendo allí, ¿no? No suponga un problema para el día a día del pueblo. Luego, límites, fronteras y transición sería tratar los límites del pueblo y también, si no me equivoco, como... ¿El qué? Te ayudamos. Eso. Como a veces la propia infraestructura que conecta se convierte también en una frontera y tratar todos esos pasos, ¿no? Luego, un equilibrio del modelo socioeconómico sería también, yo creo que, bueno, todo está relacionado, ¿no? Pero especialmente relacionado con la identidad, con encontrar un modelo que ayude a que la gente pueda realmente vivir ahí, sentirse del lugar y que se desarrolle el pueblo de una forma sostenible en el tiempo, ¿no? Y biorregió e infraestructura verde. Sí, eso es. Cicles integrals de consum de recursos. Sí. No entendre com el Sodeig era com un poble aïllat, sinó dins de tota una infraestructura o d'una mancomunitat, hem dit, de pobles. Sí, que és que un dels punts que també... El punt. Sí, El punt. claro, sí. No és de veres perquè al final això el que fa és que pugues tancar els cicles, que és el que estava plantejant Maria, perquè potser Sodeig era soles no pot tancar els cicles, si tu compartisses... Hi ha una interdependència i relació... Sí, i també de lo del model socioeconòmic hi entra tot el tema de l'autogestió, també. Perquè hem plantejat com diversos sectors dins del model econòmic que es podrien replantejar com temes de construcció, com temes d'horta, temes de turisme. El que passa és que, per exemple, el turisme ja existeix, però posar-lo en el punt crític i dir quin model de turisme, no? Sinó de dir, és un turisme per a que vinga la gent o és un turisme que s'adapte també a les... que siga la gent del poble la que diga quin tipus de turisme vol o quan li convé més o quan li convé menys, no? De les bolses de treball a nivell d'horta, a nivell de cura de l'entorn i del medi ambient, que això al final dona llocs de treball. Què més? L'autoconstrucció també, de bolses de treball per a rehabilitar les vivendes o el patrimoni o el que siga. Sí, bueno, això després de l'equilibri del model socioeconòmic que has comentat, el tema del turisme, el que siga, però bueno, tenint en compte també que en temes d'identitat caldria veure quina capacitat d'acollida té cada lloc per a que fora això, que no fora un element disruptor de... Això hem parlat també del tema dels cotxes, per exemple, de dir, que estàvem plantejant, no, la bolsa fora, la bolsa d'aparcament dins, la bolsa més allunyada del nucli o menys, doncs al final és una cosa que pot ser, si es fa a través de la participació, la gent del poble ja tinga una idea molt clara sobre quina pot ser que sigui la millor solució al tema dels cotxes. Peatonizació, educació... I més o menys això.